A més d'aquest desconcert vital, que hi ha adults, persones adultes, que viuen la seva vida, les seves dificultats, els seus malestars, les seves crisis, i només faltava posar un adolescent a les seves vides. Llavors, a més d'aquesta història, és com, a veure, quin és el grau de capacitat de resistència, d'acomodació i de mirada benèvola que cada adult té. Ja, aquests dies de pandèmia, aquestes reflexions que en el fons estem fent sobre això, que qui està més desconcertat? L'adolescent o l'adult? Probablement l'adult. L'adolescent sempre pot donar petons per internet, ja sé que no és el mateix, però... I l'adult? I la persona adulta? Ja sense, diguéssim, una família o un grup professional que no tingui especials dificultats, és a dir, que no pateixi pobresa, dificultats, un estàndard, diguéssim, que visqui amb una certa comoditat vital. Però és que, clar, què significa viure sense saber si pots pensar què faràs demà? O què significa viure sense allò que a vegades et feia més feliç i que l'has de substituir d'una altra? O què significa viure amb unes relacions forçades, entorns, espais, en els que no sempre pots fugir? Clar, doncs això altera les vides adultes. I a la mesura que altera les vides adultes, redueix la probabilitat de mirar-los d'una altra manera.